divendres 3, naturals, fotocòpia 2, exercici número 3. Els alumnes tenen clar que han pogut observar un dels nivells d'organització d'un ésser viu. Relaciona els diferents nivells. Cèl·lula. Posseeix nucli, citoplasma i orgànuls. Teixit. Agrupació de cèl·lules que realitzen la mateixa funció. Òrgan. Unió de teixits que funcionen conjuntament. Sistema. Unió d'òrgans que realitzen la mateixa funció. Aparell. Unió d'òrgans o de sistemes coordinats. I organisme. Ésser viu complet amb diversos sistemes. Molt bé, anem a la 4. La professora els mostra una altra ceba diferent de la que ha realitzat per obtenir la mostra. És molt gran. Els pregunta si és més gran perquè les cèl·lules són més grans o per un altre motiu. Com respondries? La ceba és més gran. És més gran perquè està formada per més cèl·lules. En general, la grandària dels éssers vius obedeix al nombre de cèl·lules i no a la mida. Molt bé, exercici número 5. Els alumnes ja han pogut veure una cèl·lula vegetal gràcies al microscopi. La professora es pregunta si haurien vist el mateix si hagueren treballat amb una cèl·lula animal. Per exemple, amb una gota de sang. A. Les respostes següents són certes. No són certes. Escriure-les correctament. La que no és certa és, en la cèl·lula animal també hauríem vist la paret cel·lular que recobreix la membrana. Anem a dir-ho correctament. En la cèl·lula animal no hauríem vist la paret cel·lular que recobreix la membrana. La cèl·lula animal l'hauríem vista pitjor. Ara, la cèl·lula animal l'hauríem vista millor perquè solen ser més grans que les vegetals. Així diríem que la cèl·lula animal l'hauríem vista pitjor perquè solen ser més xicotetes que les vegetals. D'acord? No hauríem pogut veure cap orgànul perquè els animals no fan la fotosíntesi. La correcta seria, encara que les cèl·lules animals no realitzen la fotosíntesi, sí que tenen orgànuls. La B diu, escriu en cada imatge si correspon a una cèl·lula animal A o vegetal V. En aquesta d'aquí seria A, perquè aquesta és la cèl·lula animal, i en aquesta d'aquí seria V o V baixa, perquè aquesta és la vegetal. Molt bé, espero que vos hagi dit bé. Adeu.